Bé, bona tarda. Gràcies per ser-hi com cada setmana. Tractarem diferents temes. Primer de tot, començar insistint, com hem fet aquest matí en la roda de premsa conjuntament amb altres grups parlamentaris i amb l'intersindical CSC, mostrar la nostra solidaritat, contra la persecució i la denúncia de la persecució del dret a vaga i concretament en el judici que demà celebrarà per perseguir el dret a vaga ben legítim i concretament la vaga del 8 de novembre. Per la vaga del 8 de novembre també els companys Lluc Salelles i Marçal Terrades de la CUP de Girona han estat citats a declarar com a investigats, com bé sabeu, per exercir el seu dret a vaga el 8 de novembre passat també, i per tant mostrem també tota la nostra solidaritat i convoquem a tots aquells i aquelles que puguin a demà al matí donar suport als companys de la CUP de Girona que estan citats a declarar a les 9 del matí als jutjats de Farners, de Santa Coloma de Farners. Així mateix, insistim també en més solidaritat en aquest context d'excepcionalitat democràtica en la que vivim, de regressió de drets, a mostrar el nostre escalf a les 9 professores i professors de l'Institut Palau de Sant Andreu de la Barca, i també insistim en la necessitat de no normalitzar aquesta excepció democràtica en la que vivim, en què veiem nous casos de repressió setmana rere setmana. La normalitat de la repressió pot arribar a ser el nostre pitjor enemic i, per tant, cal que denunciem aquesta excepció, que siguem solidàries i que continuem participant dels espais d'autoorganització, de solidaritat i de defensa col·lectiva dels drets polítics, socials i civils. Dit això, també en aquest marc volíem simplement, de forma breu, celebrar que la mesa hagi acceptat la delegació de vot sol·licitada pel diputat Toni Comín. Des de la CUP Crida Constituent sempre hem insistit en que cal garantir la sobirania del Parlament i d'aquesta manera també garantir els drets de tots els seus diputats i diputades, el seu dret a participar políticament de la representació que se'ls ha estat assignada fruit d'unes eleccions, fruit de les eleccions del 21 de desembre. Passaríem a un altre tema. Avui hem conegut que el PP, el PSOE, Ciutadans, el PNB han tancat un acord a instàncies del PDeCAT perquè les Corts Espanyoles iniciïn la tramitació de proposició de llei per a modificar la llei d'enjudiciament civil que facilita i accelera els desnonaments. Des de la CUP Crida Constituent considerem que aquesta situació, aquesta iniciativa, respon a una lògica de blindatge absolut dels privilegis i les garanties que té la propietat privada i les èlits que especulen amb l'habitatge en contra de les necessitats reals de la gent. El dret a la propietat privada passa per sobre de qualsevol altre dret, passa per sobre del dret a la vida. La voluntat legislativa debilita el dret a l'habitatge davant del dret de l'ús especulatiu de la propietat i suposa fins i tot una vulneració de drets fonamentals al no garantir el dret al recurs judicial. Una vegada una interlocutòria acordi el lliurament de l'habitatge als seus titulars, essent executiva immediatament de la mateixa manera sense necessitat d'esperar 20 dies. Considerem que és gravíssim que el PDeCAT lideri amb la tríada del 155, PP, PSOE, Ciutadans, i en aquest cas s'hi suma també el PNB, lideri, com deia, polítiques en contra de les classes populars i en favor d'aquells que acumulen i segresten el parc d'habitatges per convertir les cases, els pisos, els sostres en una mercaderia més de la qual extreure'n, com ja hem dit, el màxim benefici. A més, s'ha construït un relat fictici per posar l'ocupació d'habitatges al punt de mira. I m'explico. D'una banda, s'escampa el fals relat de la recuperació econòmica amb l'objectiu de reiniciar el cicle capitalista, tornar a inflar la bombolla, Entenem que no s'ha après res de la gran crisi financera immobiliària que hem viscut i les conseqüències de les quals les han pagat les classes populars. De l'altra banda, es minimitza l'impacte dels desnonaments, com si la problemàtica habitacional fos aigua passada,
i tots sabem que aquesta problemàtica no fa més que créixer. Actualment, molt centrada en aquelles famílies que tenen moltes dificultats o totalment i la impossibilitat de poder pagar el lloguer. Finalment, tots sabem, especialment aquelles famílies que ho pateixen, que estem lluny de sortir del pou de la precarietat i de la pobresa, que cada vegada hi ha més famílies amb zero ingressos, amb criatures al seu càrrec, que amb ajudes, si és que n'hi ha, totalment insuficients. Milers de persones excloses que no tenen garantit el dret a un sostre. I volem insistir-hi en aquesta qüestió i amb la preocupació que ens genera que s'hagi impulsat aquesta iniciativa legislativa al Congrés espanyol. Perquè quina opció li queda a tota aquesta gent per accedir a un habitatge? L'ocupació és, en aquests moments, l'única garantia d'accés a un sostre per a moltes famílies que no han trobat resposta a la seva situació en el marc actual. En un moment en què la regressió de drets polítics és tan evident, ens esgarrifa veure com el PDeCAT lidera una iniciativa que retalla, dificulta i criminalitza a una part importantíssima de la població. Ens preguntem si és amb aquestes polítiques que pretén eixamplar la base del republicanisme, si és a través d'aquestes polítiques que pretén sumar més gent al projecte republicà. Als senyors del PDeCAT els diem que aquesta mesura, totalment contrària al benestar de les classes treballadores, no respon a una lògica republicana. I també volem interpel·lar a Ciutadans, i concretament a la senyora Inés Arrimadas. Estem fartes de sentir-la clamar els problemes que veritablement preocupen a la gent. A la senyora Arrimadas també li diem i li preguntem si sap realment què li preocupa a la gent del barri de la Marca de l'Am de Figueres, a la gent de la Mariola de Lleida, a la gent de Ciutat Mariana de Barcelona, a la gent de Camp Clar de Tarragona. El que els hi preocupa veritablement és tenir un lloc on viure i on dormir. I per tant el que veiem una vegada més és que Ciutadans es posa en boca la seva priorització dels problemes reals de la gent i el que fa és fer polítiques totalment al contrari, sense preocupar-li ni una mica alinear-se amb els que se suposa que són els seus contrincants. Veiem la dreta neoliberal alineada contra les classes populars. El PDeCAT s'alinea amb la tríada del 155, ja ho hem dit, sota el fals pretext de combatre les màfies, i el que fan és blindar la màfia del mercat immobiliari. I concretament, al PDeCAT els diem que parin de criminalitzar les llars i que els seus alcaldes i alcaldesses, els alcaldes i alcaldesses del PDeCAT, que a dia d'avui continuen sent una majoria, els diem que fiquin mesures per resoldre el veritable problema habitacional que es viu a les ciutats i als municipis d'aquest país. Els hi demanem, els hi exigim que en comptes de criminalitzar, el que facin és seguir els protocols d'actuació per atendre la situació de precarietat de les unitats familiars ocupants en risc d'exclusió residencials. I això ho poden fer des dels seus ajuntaments. Els exigim que col·laborin com a part activa en la negociació amb les entitats bancàries i els grans tenidors d'habitatges per regularitzar un lloguer social a partir dels ingressos de l'unitat familiar ocupant. Els hi exigim que col·laborin en la negociació amb les empreses subministradores de llum, gas i aigua per assegurar el dret a l'accés als subministraments. També els hi demanem que empadronin els membres de les famílies ocupants per assegurar assistència mèdica en els centres d'atenció primària més propers al domicili i per permetre l'escolarització dels infants si és que si s'escau. I finalment, demanem als alcaldes i alcaldesses del PDeCAT del país que omplin d'una vegada els habitatges buits de l'Agència Catalana i que la deixin de fer servir com si fos una immobiliària. Per acabar amb aquesta qüestió, no podem estar-nos d'agrair a tots els moviments que treballen com la PA i la seva campanya de l'obra social de la PA, els col·lectius que alliberen vivendes, que ocupen i reallotgen setmana rere setmana centenars de famílies que, si no fos per l'autoorganització popular i l'autotutela de drets, es veurien condemnades per sempre a l'exclusió crònica. Es veurien al carrer. Per tant, insisteixo, ens esgarrifa que el PDeCAT lideri aquesta iniciativa. Segon, exigim que des dels espais i des de les institucions municipals, que és des d'on poden realment incidir en les problemàtiques habitacionals i residencials que es viu al país, apliquin mesures que estan al seu abast per poder donar suport real a les famílies que es veuen obligades o que veuen en l'ocupació
l'única via per a tenir un sostre i no veure's al carrer. Per acabar, suport a dues mobilitzacions que considerem importants, que, bueno, que es donaran aquesta setmana i que s'han iniciat aquesta setmana. Primer de tot, suport a la vaga d'estudiants convocada per el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans pel proper dijous 26 d'abril, en què es reivindiquen un seguit de mesures urgents que són quasi bé ells mateixos consideren de mínims. Ens sumem a l'exigència d'aplicar la rebaixa del 30% de les taxes i l'equiparació de preus de màster i de grau. Acabar amb tots els concerts a la xarxa pública o privada, no solament amb els que s'agreguen per sexes, apostant per una única línia pública. Ens sumem també a la revisió i creació de protocols efectius que combatin les violències masclistes dins i fora de les aules, així com la incorporació de la perspectiva de gènere a les aules. I finalment, ens sumem també a la reivindicació de fer passes més enllà amb l'aprovació del decret del plurilingüisme al País Valencià, reduint les hores en anglès i fent una aposta pel valencià i el català de totes. Per acabar, ara sí, també volem donar suport a la tancada migrant antiracista que s'ha instal·lat al vestíbul de l'antiga Escola Massana, al barri del Raval de Barcelona, amb l'objectiu de denunciar l'explotació laboral i la discriminació de tot tipus que el col·lectiu migrant suporta quotidianament. Recordem que aquesta tancada agafa l'herència de les tancades a les esglésies de l'any 2001 i que enguany també es reivindica l'abolició de la llei d'estrangeria i el dret a poder votar, quelcom tan elemental, drets tan bàsics. Ens sumem doncs, a la denúncia del racisme institucional i els hi donem suport i avui mateix estarem al seu costat aquesta tarda donant costat i bueno, fent suport a les migrants tancades a l'antiga Escola Massana. Unes quantes coses us hem traslladat, si teniu algun dubte. Sí, jo aquí tenia un dubte. Amb el tema de la delegació de Toni Comín, creieu que s'haurien d'esgotar terminis, com es va explicant des de Junts per Catalunya i Esquerra, o ara que ja ells tenen els vots, creieu que s'hauria de fer un ple d'investidura ja, o la setmana que ve, o quan abans millor? Bé, nosaltres prioritzem que tots els diputats i diputades escollides per ser representants de la sobirania popular en aquesta cambra puguin exercir els seus drets. Un cop estan garantits, els tempos que es decideixin es decidiran a través de les majories. En aquest cas, nosaltres no tenim una prioritat de tempos concreta per dur a terme un possible ple d'investidura, per exemple. Moltes vegades heu dit que només votaríem favorablement la proposta de Carles Puigdemont com a president de la Generalitat i que en altres casos us abstindríeu de votar. No sé si hi ha algun nom o es preveu que si hi ha un nom diferent que no s'ha posat sobre la taula fins ara s'hagi de decidir sobre aquest nom, si específicament hi haurà quatre abstencions o hi haurà una altra combinació de vots. No tenim reoberts aquests debats sobre la taula. Com us hem explicat moltes vegades, en la seqüència de fets fer des del 21 de desembre fins ara, amb les propostes programàtiques que ens fan Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, amb la proposta que ens fan de legislatura, nosaltres tenim quatre abstencions sobre la taula. No hi ha cap indicador ni cap context que faci o que ens faci pensar que haguem de revisar aquesta postura. Creuen, per tant, que la reforma de la llei de presidència, que potser va al ple de la setmana vinent o de la següent, no acabarà servint per investir Puigdemont, com reclamen vostès? No, nosaltres pensem que les vies i totes les accions per via parlamentària que siguin adequades per garantir la sobirania del Parlament, també la desobediència i aquells mecanismes com la delegació de vot que garanteixin els drets a tots els diputats i diputades són aptes i la CUP Crida Constituent hi donarà suport. Per tant, nosaltres el que creiem és que el Parlament ha de ser sobirà i el president o presidenta que esculli aquest Parlament amb les majories que s'hi donen ha de ser el president o presidenta del Govern de la Generalitat. Alguna pregunta més? Deixem aquí. Si no hi ha en català, fem castellà. Entesos. Comencem per la... Tens alguna cosa en concret?
bueno, unes quantes. comencem per la delegació de vot de Comín, la valoració que feu. Muy bien, para comenzar, como ya hemos hecho esta mañana, toda nuestra solidaridad y apoyo a las organizaciones, personas concretas, cargos electos que están siendo desde hace meses perseguidos por la maquinaria represiva del Estado español. Concretamente, esta semana damos nuestro apoyo a la intersindical CSC, que mañana va a verse sometida a un juicio por ejercer y dar garantía a la clase trabajadora, la garantía de vaga general. Por tanto, todo el derecho, reivindicamos el derecho de vaga como una herramienta de protesta de la clase trabajadora. También en el marco de la represión, concretamente a la vaga general del 8 de noviembre, han sido citados a declarar los compañeros de la CUP de Girona, Lluc Salellas y Marçal Terrades, a los cuales también les mandamos nuestro apoyo total y que mañana van a tener que declarar en el juzgado de Santa Coloma de Farners, y hacemos un llamamiento a la gente a dar apoyo y a concentrarse ahí delante para que noten la solidaridad de la gente. Finalmente, también nos solidarizamos con los 9 profesores y profesoras del Instituto Palau de San Andreu de la Barca, que están siendo perseguidos y criminalizados por garantizar el debate en las aulas. Entendemos que la escuela, los institutos, los maestros no tienen que ser perseguidos por ejercer su trabajo. Segundo, hoy hemos sabido que el PDeCAT, que PP, PSOE, Ciudadanos y PNV han cerrado un acuerdo a instancias del PDeCAT para iniciar la tramitación de proposición de ley de modificación de la ley de enjuiciamiento civil para facilitar y acelerar los desahucios. Entendemos que esta propuesta del PDeCAT, con el soporte de la tríada del 150, con el apoyo de la tríada del 155 y del PNV, responde a una lógica de blindaje absoluto de los privilegios y se prioriza la garantía del derecho a la propiedad privada y la garantía de la especulación en contra de los derechos de la gente. En ese sentido, entendemos que la voluntad legislativa impulsada por el PDeCAT no responde en ningún caso a una lógica de programa republicano. Totalmente al contrario, responde a llevar a cabo políticas en contra de las clases populares, en contra de realmente unas mayorías que necesitan de ampliación de derechos sociales tan evidentes como el derecho a un habitaje, como el derecho a un techo y a una vida digna. En ese sentido, al PDeCAT y concretamente a sus alcaldes y alcaldesas, que a día de hoy son una mayoría en el país, les exigimos que en lugar de criminalizar la ocupación, en lugar de criminalizar a los hogares, lo que se tendrían que estar centrando es en garantizar a través de las instituciones municipales algunas de las cuestiones que sí que podrían solucionar algunas cuestiones de la problemática de vivienda. En ese sentido, exigimos a los alcaldes y alcaldesas del PDeCAT que desde sus municipios sigan los protocolos de actuación para atender la situación de precariedad de las unidades familiares que están ocupando en riesgo de exclusión residencial. Exigimos también que colaboren de forma activa en la negociación con las entidades bancarias y los grandes propietarios de vivienda para regularizar un alquiler social teniendo en cuenta los ingresos de la unidad familiar ocupante. También exigimos a los alcaldes y alcaldesas del PDeCAT que colaboren en la negociación con las empresas suministradoras de luz, gas y agua para asegurar que el derecho a esto y el acceso a estos suministramientos esté garantizado. También que tire adelante y que facilite el empadronamiento de los miembros de familias ocupantes para asegurar la asistencia médica en el centro de atención de primaria más cercano al domicilio y también permitir la escolarización de las criaturas si es el caso de una familia con criaturas. Y finalmente, exigimos que llenen de una vez los habitajes vacíos de la Agencia Catalana de Habitaje y que la dejen de utilizar como un servicio, como si fuera una inmobiliaria más. Asimismo, también insistimos en la preocupación de esta alineación de la derecha en beneficio
de las inmobiliarias, de los bancos y de todos los agentes que especulan con el derecho a una vivienda digna. Exigimos, insistimos, en que el PDECAT debe renunciar a hacer prevaler el derecho a la propiedad privada y a la especulación por encima del derecho a una vida digna. Y agradecemos, para acabar, el trabajo hecho por la PA, por la campaña de la obra social La PA y todos los colectivos que ocupan viviendas, que realojan a familias semana tras semana, garantizando a través de la autoorganización popular y la autotutela de derechos que estas familias se vean condenadas a la exclusión social crónica, por tanto que se vean directamente en la calle. Su trabajo es imprescindible. ¿Qué más? También damos apoyo a la vaga de estudiantes convocante por el CPC, por el Sindicato de Estudiantes dels Països Catalans, en que se hacen algunas peticiones claras, como aplicar una reducción del 30% de las taxas y la equiparación de precios de máster y grado, acabar con todos los conciertos de la red público-privada, no solamente con los que segregan por sexo, apostando por una única línea pública. También nos sumamos a la reivindicación para revisar la creación de protocolos efectivos que luchen contra las violencias machistas dentro y fuera de las aulas, como la incorporación de la perspectiva de género en las aulas. Y finalmente, nos sumamos a la petición de ir más allá con la aprobación del decreto de plurilingüismo en el País Valencià, reduciendo las horas de inglés y haciendo una apuesta clara por el valenciano y el català de totes. Para acabar, también un apoyo más en una semana en que la autoorganización popular en diferentes ámbitos y la reivindicación de derechos básicos está en la calle, está viva, está organizada. Nos sumamos a la cerrada que han llevado a cabo el colectivo de migrantes en la antigua Escuela Massana, en el barrio del Raval, denunciando la explotación laboral, la discriminación, en definitiva el racismo institucional que está debajo del paraguas de la ley de extranjería, que entendemos que es una ley racista que no garantiza los derechos fundamentales del colectivo de personas migradas. ¿Alguna pregunta en castellano? Faltaría la valoración de la delegación de voto de Comín y si esto ahora debería... Es que hay cosas más importantes. Y si esto debería agilizar los tiempos ahora en el Parlamento. Mm. Y le quería preguntar también sobre las pintadas que ha denunciado en su casa un diputado del PSC, Salvador Illa, y también los abucheos que denunció ayer Albiol en Badalona. Mm. En relación a la delegación de voto, celebramos que ya se haya hecho efectiva, que la mesa la haya aceptado. Como hemos dicho en diferentes ocasiones, la CUP Crida Constituent priorizamos la soberanía que se garantice desde la mesa y desde todas las instituciones del Parlament la soberanía del Parlament de Catalunya como Cámara de Representación Popular y asimismo también todos los derechos de los diputados y diputadas de esta Cámara. Por tanto, bienvenido a esta delegación de voto del conseller Toni Comín, que se encuentra en una situación de obligado refugio fuera del Estado español por la represión que este y la persecución que este hace sobre el antiguo gobierno. En relación a las pintadas, ¿me puedes las pintadas sobre el diputado, has dicho? Es que no sé. Sí, Salvador Illa del PSC denunció pintadas en su casa. Bien, estamos en un contexto en que a veces las pintadas o la denuncia a representantes de partidos políticos que están persiguiendo los derechos fundamentales, el derecho a participación, se pueden llevar a cabo. No tenemos mucho a comentar en este sentido. Sí, le preguntaba a mi compañera sobre los tiempos, si esta delegación de voto de Comín podía agilizar los tiempos para una investidura y sobre la reforma de ley de presidencia, si también servirá para esta investidura. Hmm.
En relación a los tiempos, antes lo comentaba, desde la Cúpula Constituyente no tenemos ninguna prioridad temporal. Evidentemente, nosotros el día 30 de enero estábamos en el pleno del Parlamento para investir a Carles Puigdemont. Entendemos que era entonces cuando se tenía que hacer. Cualquier medida que facilite, como decía, la investidura de forma... cualquier investidura, nosotros estaremos, apoyaremos las modificaciones que hagan falta para garantizar, como he dicho ya antes y repito, la soberanía del Parlamento y los derechos de todos los diputados y diputadas. No tenemos ninguna prioridad para acelerar tiempos, pero sí que es evidente si la Cámara puede funcionar y todos los diputados y diputadas pueden ejercer su derecho a voto de la Cámara, pues que cuanto antes se haga, pues entiendo que mejor, pero no tenemos ninguna prioridad en relación a los tiempos. Y sobre la modificación de la ley de presidencia, como he dicho, nosotros daremos soporte a las modificaciones que puedan hacer posible que se pueda, como decía, garantizar la soberanía del Parlamento. También aquellas que puedan ser en la línea de desoír las intromisiones del Tribunal Constitucional y del Tribunal Supremo en relación a la soberanía de esta Cámara. Sí, lo dejamos aquí. Doncs moltes gràcies.